Dani Martínez. Podeu trobar tots els meus canals a danimartinez.eu amb els diferents idiomes i des d'aquí podeu accedir a tot el contingut. No us entretinc més i em vaig per tema. Mira, us vull explicar el codi de colors aquest que normalment es fa servir sobretot en Montessori. Crec que va ser una idea de Montessori, però per unificar, no perquè sigui Montessori, doncs és bo que si voleu doncs feu el mateix codis de colors. Normalment s'utilitza el verd per simbolitzar les unitats, el blau per simbolitzar les desenes i el vermell per simbolitzar les centenes. Tal com escrivim el número i tal com el veieu vosaltres, doncs seria així, no? Per exemple, si això simbolitzés un número, una cosa que podem fer és agrupar 5 unitats o 5 desenes o 5 centenes, el que sigui, en forma del típic 5 de parxís, i una altra posar-la suelta. Així veiem molt clar que són 6 en aquest cantó. Aquí hi ha 2 desenes i aquí hi ha 3 centenes. Aquest número seria el 326. I així el podríem representar. Després us aniré penjant més vídeos que podreu veure com es fa operacions amb aquest tema dels símbols de colors. Jo aquí he fet servir avellanes que les hem pintat de colors. I hem fet servir aquest codi de colors. Vigileu perquè les avellanes tenen una mida que si se les empassa un nen petit doncs és una miqueta difícil que s'ho puguin passar sense problemes. Podeu fer engranets d'arròs, per exemple, que no són problemàtics, amb llenties, amb cigrons, amb el que vulgueu. I sobretot vigilar això, que no s'ho passin i que no prenguessin mal. Si no, podeu fer amb taps d'ampolla, d'un color o d'un altre. Jo proposo aquest codi de colors perquè és el que ja és una miqueta universal, que ja es fa servir sempre, però podeu fer servir, si no, el codi de colors que vulgueu. Ja en propers vídeos us aniré explicant operacions, curiositats i coses d'aquest estil perquè podeu fer a casa amb els nens.